Bona tarda. Comencem el repàs informatiu de les notícies més destacades del dia a casa nostra. Avui a Tarragona destaquem que Estrella d'Am i l'Ajuntament han renovat l'acord que van signar fa 5 anys per patrocinar les festes de Santa Tecla i altres esdeveniments culturals i esportius fins l'any 2015. A més, el director general de DAM, Enric Crous, ha avançat que donaran suport perquè els Jocs Mediterranis del 2017 siguin tot un èxit. A Reus estem de celebració perquè el Correfoc de les Festes de Misericòrdia compleix enguany 20 anys. Com a novetat, aquest any, totes les colles reusenques han participat en l'organització tècnica. A més, hi haurà una tabalada per fer una crida a la ciutadania a participar-hi. El Correfoc tindrà lloc el dissabte 21 de setembre a partir de les 7 de la tarda a la plaça del Mercadal. Pel que fa a Costa, expliquem que l'Oficina de Turisme de Cambrils ha atès quasi 10.000 visitants durant el juliol i agost. El 9,8% eren catalans, un 23,7% de la resta de l'Estat i un 66,5% venien de l'estranger. El nombre de visitants d'aquests 2 mesos significa un augment del 21% respecte al mateix període de l'any passat. Sense deixar els balanços, sabem que a Salou les escoles compten amb un 9,5% més d'alumnes inscrits que el 2012. Aquesta dada es tradueix en 339 alumnes més. Anem cap a Terres de l'Ebre, on 4 alcaldes del PSC han anunciat que participaran a la Via Catalana i han reiterat el seu compromís independentista. Es tracta dels alcaldes de Deltebre, Flix, Corbera d'Ebre i Ginestar. Centrem la secció de panorama des de Catalunya perquè Artur Mas ha assegurat que la consulta per l'autodeterminació es farà el 2014. Mas, que ahir havia anunciat la possibilitat de celebrar eleccions plebiscitàries el 2016, s'ha mostrat ferm en la seva postura i ha anunciat que a finals d'any posarà data a la consulta i es fixarà la pregunta o preguntes que inclourà. A més, fem un balanç de l'inici del curs escolar. A Catalunya hi ha 20.000 alumnes més que el curs passat, tot i que, per aula, la xifra disminueix a ESO i a P3, mentre que augmenta lleugerament a primària. El curs començarà el dijous 12 de setembre. Finalment, Esports anuncia que el proper divendres 20 de setembre el Club de Futbol Reus celebrarà l'assemblea de socis on es proposarà la conversió del club en societat anònima. El president Xavier Estarri ha fet avui oficial l'interès del club per fer aquest canvi i ha assegurat que la seva viabilitat econòmica depèn d'això. Sense deixar esports, fem menció de la Volta Ciclista a Espanya, que avui ha sortit de Valls, on s'ha homenatjat el difunt Xavier Tondo i a l'exciclista ballenc Miguel Ángel Iglesias. L'etapa de 169 km fins a Castelldefels se l'ha endut el francès Warren Barguil. L'italià Vincenzo Nibali continua al capdavant de la General. Totes aquestes i altres informacions les trobarà ampliades tant a l'edició digital com impresa del Diari de Tarragona. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà.